Fa només unes setmanes, vull dir, just abans d'aquest 3 d'abril de 2026, on som ara, creia que tots ens vam quedar glaçats veient les imatges de l'impacte d'aquell míssil en una escola de nenes a l'Iran. Sí, sí, una tragèdia humana incalculable, la veritat. Absolutament. I quan veus aquelles ruïnes, saps? La pols barrejada amb els llibres trossats... la pols barrejada a la vida d'aquella gent, la primera reacció sempre és intentar entendre-ho des de la geopolítica actual. Clar, penses en interessos energètics, aliances internacionals. Exacte, odis contemporanis. Però què passaria si estiguéssim mirant l'arrel d'aquest patiment des de la lent completament equivocada? Vull dir, i si les veritables arrels d'aquest vessament de sang estiguéssim lligades a una història antiga que, d'alguna manera, va ser alterada artificialment fa segles? És una premissa que descol·loca, d'entrada. I tant. Per això, benvinguts a la immersió profunda d'avui, on posem a prova la solidesa d'allò que considerem un passat inamovible. Avui explorarem l'obra de l'investigador Andreu Marfull, que parteix d'una teoria trencadora, la nova cronologia d'uns matemàtics russos que es diuen Fomenko i Nosovsky. Abans d'entrar en els detalls d'aquesta exploració d'avui, crec que és fonamental fer un avís molt clar i contundent a qui ens escolta. Sí, tira. El material que desgranarem avui conté perspectives històriques, religioses i geopolítiques extremadament sensibles, molt poc convencionals. Vull deixar absolutament clar que des d'aquest espai no prenem cap mena de partit polític ni avalem pas aquestes teories com a veritats irrefutables. Exacte. Nosaltres només mirem els textos. Això mateix. Actuem únicament com a transmissors objectius. Estem aquí per analitzar els mecanismes i els arguments del material original de l'autor i entendre com formula aquesta visió del món. D'acord, doncs anem a desgranar això des de la base, perquè té tela. Per entendre la revisió que fa Marfull, primer necessitem comprendre l'eina principal de la qual parteix, la idea que la història oficial ha estat dilatada artificialment. És com si fos una goma elàstica que els cronistes van decidir estirar per fer cabre-hi mil·lennis de narrativa falsa i ara aquests matemàtics la deixen anar de cop. És una analogia molt encertada. A veure, Fomenko i Nosovsky no són historiadors de lletres que es dediquen a llegir pergamins antics, són matemàtics. Això és clau, clar. I tant. Ells busquen dades dures, patrons numèrics i astronòmics per afirmar que el relat escrit pot estar manipulat. Arriben a la conclusió radical que els grans esdeveniments de l'antiguitat són molt més recents. Com de recents? Doncs afirmen que el Nou Testament va succeir realment entre els segles XII i XIII. Ostres, espera, el Nou Testament del segle XII? Exacte, i l'Antic Testament encara més tard. Atenció, entre els segles XIV i XVII. Mare meva! Capgirar l'ordre, vull dir, posant l'Antic Testament després del Nou, trinca qualsevol esquema mental que tinguem. Sí, ho trenca tot. Però ells argumenten que tot això està directament lligat a l'enorme expansió de l'imperi tàrtar-mongol. Es basen en l'astronomia. Cal imaginar el cel nocturn com un rellotge gigant. Si analitzes la posició d'estrelles i planetes, tens una mena de codi QR al cel que només es pot donar en una data exacta. Clar, el famós càlcul retrospectiu de l'astrofísica. Això mateix. Llavors apliquen aquest mètode i les dades oficials no quadren. Per exemple, la gran supernova que la història marca l'any 1053 amb el sisme d'Orient, ells demostren que l'explosió estel·lar real va ser l'any 1152, un segle sencer de diferència. Déu-n'hi-do. I després tenim el zòdiac d'Osiris, que està ara al Louvre. Segons ells, l'alineació dels astres dibuixa allà marca exactament el 15 de març de 1185. I l'any 1185... no és precisament un any qualsevol a la història. Si mirem l'imperi bizantí, aquell és l'any de la caiguda de l'emperador Andrònic I Comne, oi? Un líder que pateix un motí i és torturat i martiritzat brutalment en públic durant 3 dies. Fins i tot rep l'impacte d'una lança. La semblança amb Crist és molt forta. Totalment. Els matemàtics russos identifiquen aquest Andrònic Comne com el personatge històric real sobre el qual posteriorment es construeix el mite de Jesucrist. No hi ha cap altre líder en aquell període amb aquestes característiques. Ara bé, per què ens hagin colat aquest engany tants segles? Vull dir, com pots convèncer un continent sencer per canviar els calendaris?
Qui dissenya la història que hem estudiat tots a l'escola? Aquí és on la cosa es posa interessant. La mecànica de la manipulació ens situa als segles XVI i XVII. Personatges clau, com Joseph Justus Scaliger i Denis Petavius, actuen com autèntics arquitectes del temps. Els inventors de la cronologia. Exacte. I la motivació era molt pràctica. Crear un passat immemorial i gloriós per dotar de legitimitat l'emergent poder de la nova Roma. Aprofitant la impremta, sincronitzen calendaris i bàsicament creen un full de càlcul històric. Però aquí és on crec que es posa realment interessant, perquè Andreu Marful no es queda només amb aquesta teoria russa, no, i aporta la seva visió amb això que anomena la cronologia X185. Què dimonis vol dir X185? La X representa la variable oculta, allò que l'equació històrica no ens explica, i el 185 fa referència a una constant matemàtica. Un patró d'anys que ell identifica per realinear la caiguda de l'Orient amb el sorgiment de l'Occident papal. Marful creu que Fomenko i Nosovsky tenen un biaix molt russocèntric. Llavors, què corregeix Marful exactament? Ell rebutja que la mort d'aquest emperador andrònic signifiqui directament l'inici del Nou Testament. Segons ell, el punt d'inflexió real és més tardà. És un cataclisme geopolític enorme, la caiguda de Constantinoble al segle XV a mans dels otomans de Mehmed II. L'any 1453, clar. I geopolíticament això té sentit, perquè si el Vaticà s'està consolidant com a imperi global entre els segles XVI i XVII, necessiten justificar per què manen ells. Això és. El Vaticà monumental que coneixem avui no existia. No podia existir com a centre suprem abans que caigués el veritable centre religiós original, que era Bizanci. La religió moderna sorgeix just per omplir aquest buit. Necessitaven moure l'autoritat imperial cap a una Roma que s'estava reinventant. I aquí és on em ve al cap aquell text increïble, la crònica del rei pobre. Aquest document descriu com Constantinoble cau a les flames i, de sobte, a la porta occidental, que evidentment mira cap a Europa, ressuscita un tal rei pobre, oi? Que és coronat per un àngel. Marful utilitza aquesta crònica just per il·lustrar la gènesi real del mite. Aquest rei pobre, que reneix de la ciutat destruïda, no és l'humil fuster, sinó que representa el Crist Pantocràtor, l'emperador ungit, el governant absolut de l'univers. Ah, clar. O sigui, la destrucció física d'una capital imperial es converteix literalment en la resurrecció espiritual d'una religió. Una al·legoria brutal per justificar el nou imperi europeu. Exactament. El mite neix arran de la caiguda d'un imperi, no d'un sol home. Però si jo sóc un cardenal o un erudit d'aquella època, al segle XVI, dissenyant aquesta nova mitologia, no em poso a inventar una èpica des de zero, oi? És molt més efectiu copiar una plantilla d'algú que ja generi respecte. I aquí l'esquema fa un gir boi, perquè Marful afirma que les biografies de Crist, el rei David i Gengis Khan comparteixen la mateixa estructura. I quan hi entres, les coincidències ateixen sense paraules. Tots tres relats comencen amb un nen profetitzat, en entorns de pastors. Aquest líder emergent és adoptat per un poder superior. Per a Crist és Déu, per a David és Saül. I per a Gengis Khan? Per a ell és una figura oriental mítica coneguda com el Preste Joan. Seguint el paral·lelisme, aquest líder desperta la gelosia d'un hereu imperial. És perseguit, sotmès a un calvari, se'l dona per mort i finalment retorna per vèncer, edifica un gran temple i promet una segona vinguda. Ostres, però un moment. Pensem-hi bé. Gengis Khan és, sense dubte, un dels conqueridors més sanguinaris de la història de la humanitat. Vull dir, arrasava ciutats senceres. I Crist és la icona universal de la pau. Com ho pots fusionar dos extrems tan absolutament oposats en un sol motlle? Aquí radica l'alquímia política. Per dissenyar la base d'un poder europeu pacificador o espiritual, posar un líder tàrtar de capitán enemics no serveix. Per tant, s'agafen les fites militars de Gengis Khan i es transformen en al·legories religioses. Marful en diu el joc de les xifres sagrades. A veure, posa'm un exemple d'això perquè sona molt abstracte. Doncs tenim les 12 constel·lacions protectores del registre de Gengis Khan que es converteixen directament en les 12 tribus d'Israel i després en els 12 apòstols. D'acord, els 12. I després hi ha el temps. El període de gran sacrifici militar de Gengis Khan a les estepes dura exactament 40 anys, entre 1186 i 1226. Ah, clar. I aquí tenim els 40 anys de Moisès al desert i les 40 flagel·lacions de Crist. Això mateix.
Transmuten el sacrifici bèl·lic i temporal d'un guerrer en el patiment físic d'un salvador diví. L'estructura numèrica es manté viva, però se li canvia la pell narrativa. Quina genialitat propagandística! I em pregunto, si Gengis Khan és el motlle, què passa amb aquell preste Joan que has mencionat? Si ell era el pare adoptiu o l'autoritat superior, quin paper li toca jugar a Occident? Doncs el preste Joan històric té una doble transformació. A la Bíblia adopta el rol de Joan Batista, aquell home savi que bateja el predestinat i després li cedeix el pas. Però geopolíticament, i això és fort, l'autoritat del preste Joan l'absorbeix el papa de Roma. Wait, el papa de Roma s'apropia del mite del preste Joan? Com es demostra això? Amb una prova purament visual. En tota la cartografia medieval, el preste Joan apareix dibuixat portant una tiara molt particular, una tiara cònica amb corones superposades. Marfull assenyala que l'única institució a tota Europa occidental que utilitza aquesta exactíssima tiara asiàtica és el papat. El papa duia la tiara d'un líder oriental als mapes, o sigui, s'apropien de l'aura de poder arcaic? Literalment, per legitimar la seva pròpia institució. Però clar, per defensar tot això s'ha de tenir alguna prova que hagi sobreviscut a la censura d'aquells arquitectes del temps, aquells Scaliger i Petavius. I sé que l'investigador recorre a un document molt proper a nosaltres, l'Atles de l'Escola Mallorquina. L'Atles català d'Abraham Cresques, del segle XIV. És clau perquè és una finestra inalterada al món abans que el reescrivissin. A la zona d'Extrem Orient hi dibuixa un gran sobirà a cavall, el príncip de Gog i Magog, relacionat amb Gengis Khan o Alexandre. I el més fort és que apareix majestuós amb la flor de lis i l'adoren reis i monges. Però espera, a la tradició oficial nostra, Gog i Magog sempre ha estat l'apocalipsi, el demoni pur. Exacte. I la historiografia clàssica sempre havia llegit el text al marge d'aquest mapa com anticrist, amb una I. Però Marfull se fixa en el català antic de la notació i revela que allà hi diu una altra cosa. Hi diu antecrist, amb una E. Antecrist. El que va venir abans de Crist, no en contra seva. Ostres, ho has clavat. Aquest petit matís lingüístic és fascinant. Aquest líder asiàtic no era un monstre sanguinari al mapa, era un príncep poderós, l'avantpassat digne sobre el qual més endavant es crearia la figura de Crist a Jerusalem. Gengis Khan era el predecessor, l'antecrist. Ostres, o sigui, passen de l'avantpassat venerat a l'enemic número 1 simplement canviant una letra en la lectura posterior. Així van demonitzar l'Orient i van amagar que l'arrel de les institucions europees venia directament de l'Àsia tàrtara. Una eina de dominació cultural perfecta. Aleshores, vull dir, i tornant al principi de la nostra anàlisi d'avui, tot això de l'Atles català, les cronologies alterades, com ho lliga tot això amb el míssil destruint l'escola de nenes a l'Iran fa unes setmanes? Em pot semblar que parlar de Gengis Khan i de mapes del segle XIV no té res a veure amb els morts d'avui. I tant que hi té a veure. Hi té a veure perquè la destrucció i l'eterna promesa de reconstruir un gran temple o aquesta divisió apocalíptica entre l'Occident suposadament il·luminat i l'Orient demonitzat com a les forces de Gog i Magog, no són història morta. Aquest relat, suposadament forjat o empaquetat als segles XV i XVII, és el mateix esquelet ideològic que avui impulsa el sionisme, l'islamisme radical i les respostes bèl·liques d'Occident. O sigui que el guió ha escapat totalment del control dels seus possibles creadors originals. Avui en dia, la noció d'un dret sagrat sobre unes coordenades de terra és el que mou les decisions a l'ONU i el llançament de bombes reals. La inèrcia d'un passat inventat segueix matant gent real ara mateix, el 2026. I jo tancaria una reflexió provocadora, precisament sobre això. Si assumim, encara que sigui per un instant, que tota aquesta història sagrada va ser dissenyada per encabir les ambicions de la Roma renaixentista, quantes de les nostres guerres modernes s'estan lliurant basant-se en drets de naixement i ofenses divines que en realitat no van existir mai? Tela. Ens hem de preguntar si no estem abocant sang d'infants, arrasant escoles avui mateix, simplement per defensar amb les armes una novel·la política i geogràfica escrita fa 400 anys en algun despatx europeu?
Caram! Acabar pensant que l'odi més visceral que veiem avui als telenotícies potser es va dissenyar literalment amb una ploma i un tinte. És fosc, molt fosc. Ens deixa moltíssim per rumiar, sens dubte. Ens heu acompanyat en aquesta immersió profunda d'avui i ens escoltem a la propera. I recordeu mirar sempre més enllà del que els llibres donen per suposat.